No, la veritat és que teníem ganes de tornar a fer aquesta mini gira europea que l'any passat vam estar a Londres, a Brussel·les, a Dinamarca, i l'experiència va ser xulíssima. Llavors aquest any teníem claríssim que volíem tornar i bueno, quan van dir que Estocolm era una de les opcions, doncs va fer-ho perquè cap de nosaltres hagués estat mai aquí. I també trencar una mica la dinàmica de bolos, de girar per Catalunya, Països Catalans, etc. Poder pillar un avió i anar-te a l'altra punta d'Europa i retrobar-nos amb tot de catalans i catalanes pel món, i sempre és reconfortant. En Coca sempre fa una broma, que és com que som el fuet pels catalans, no? El fuet que et porten els papes quan tu estàs d'Erasmus. I és com et porten un tros de casa teva. Els països nòrdics tenen alguna cosa especial, que tot i que faci fred i sigui gris i tal, sempre és com molt reconfortant, i entrar a una cafeteria i l'escalfor és... Molt Bé, aquí és com el contrari del Maresme, que és casa nostra, que és palmeres, plataners, sol i platja. I la Renfe que arriba tard, i aquí sent com tot molt Aquí sí ordenat, molt net, la que gent és molt guapa, vesteix molt bé. Vam anar descobrint una mica que es podien fer coses que es feien a nivell mundial en català, perquè també hi havia referents que cada cop importaven coses més xules cap al territori. Els Els Manel, Manel. Oques també. Vam provar també, suposo que per totes les influències que tenim dia a dia, de continguts en castellà i continguts en anglès i tal, vam com intentar fer alguna cançó Semi-impostats. impostat, no érem nosaltres, no? I... Nosaltres cantem amb aquest idioma bàsicament perquè hi pensem, no? I perquè és el més natural. I sempre diem una frase que és que si els catalans no fessin música en català no vindria algú de fora de Catalunya a fer-la per tu, no? Llavors creiem que és el més lògic.